En ple segle XXI, l'Ajuntament no pot estar obert només de 8 a 3. La gent no pot compatibilitzar el seu horari de feina amb el de l'administració. Per això, millorarem i impulsarem un verdader ajuntament electrònic, en el qual simplement amb una connexió a internet i amb un usuari autoritzat puguin fer la majoria de gestions a través de la xarxa. En teoria ja hauria d'estar en funcionament. Quan entrem nosaltres ho farem de NIVA. Els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Muro tenen una relació de lloc de treball aprovada fa poc, però a ulls de Més per Muro aquest conveni es va aprovar amb mancances i deficiències i ha suposat que els treballadors cobrin menor salari. Ens volem tornar a seure amb els representants dels empleats públics i volem renegociar una relació de lloc de treball en el que tothom s'hi senti representat i dignificat a l'hora de gaudir dels seus drets i deures laborals i debatre a fons la carrera professional i, sobretot, no fer parts i quarts amb el personal. Després d'una legislatura en què les grans despeses no eren presents en els pressupost de l'Ajuntament, això és indicatiu que la gestió se feia amb improvisacions i a correcuita, i moltes vegades aquestes improvisacions solen dur una despesa extra acumulada a les arques municipals. Des de Més per Muro, apostant per uns pressuposts participatius i desglosar les prioritats acompanyades d'un estudi econòmic, perquè no ens agafin despistats. I recorda, amb tu som més. Deixa de que això és una cunya seva. Ja, para.